arriba setembre, llamei la Fira de Sant Miquel a Llíria. Ací és tradició firar des dels més menuts fins als més grans. I a tu, ja t'han firat? Arrenquem i aprenem Aixina, Aixana. A vostès este any li s'han firat alguna cosa? A mi encara no. Però li van a firar, segur? Segur que crec que sí, ho veurem, d'així que s'acabi la fira. Què Alguna he vist per cosa. ahí que estàveu triant-se alguna coseta? Pañuelos largos. No, encara no. Ara anem a triar-se a veure què és el que ens agrada. I qui vos fira? I nosaltres? Ah, no, el vostre marit? No, ja m'he comprat el que vull i a volar. Ara mateix jo he vist per ahí uns collarets que s'hi duen ara tant això, que a mi m'agrada molt tot. El pijoteo este. Molt bonic. Acompanya'm un, no? Perquè m'agrada molt. Pues no, Galana, ja fa anys que no me firen. He vist per ahí que vas carregadet en una bolsa. Què t'han firat? M'han firat. Qui t'ha firat? Doncs m'ha firat ma mare unes sabatilles. Este any ha firat vostè la seva filla? Estic en ello. Ara anem a veure què firem. Encara no t'has decidit el que vols? No. Heu vist moltes coses? Acabem d'entrar ara a la fira. He vist que dus un regalet per ahí. Què t'han firat? Un micrófono per a cantar. I això qui t'ho ha firat? Una abuela? ¿La teua abuela? ¿Te firen tots els anys? Sí. ¿Llevas muchos años viniendo a la feria de Llíria de San Miguel? Sí, hace 7 años que voy. ¿Y has escuchado alguna vez la palabra firar? No. Firar? No coneixes el significat de la paraula firar? No coneix. Així en Llíria és tradició als nets, a les parelles o als amics, quan aplega la fira de Sant Miquel, firar-los, que és fer-los un regalet de la fira de les paradetes que hi ha. Sí, això està fet ja. Sí. ¿Ya ho ha fet? Sí, ya está. ¿Qué d'on és vostè? Yo soy de Valencia. ¿No lo habías escuchado tú aún? Bueno, sí, me he escuchado, pero no he estado atento lo que es. Entonces, ahora ya lo sé lo que es. I ara per què ja no la firen? Perquè diuen que nosaltres tenim més diners, que som nosaltres els que cobrem, que se comprem el que vulguem. Molt bé. Diu, eres l'ama. I des de xicotet t'han firat sempre o ha sigut este any en especial per algo? Jo crec que sempre acaba alguna cosa. Sempre, tots els anys? No tots, però quasi tots. M'han firat des de sempre, saps? Sempre ha caigut alguna coseta. Vos firen tots els anys o...? No, es el primer año que vengo porque mi hija vive ahí en Liria y me ha dicho, ¿vamos a la feria? Pues vamos, Que tu d'on eres? de Valencia. I en València, en la fira de València és tradició firar també? No, I de jove vos firaven també? Sí, de jove sí. Els avis o...? Sí, carinyo, sí. Els joves, tots els anys, els nòvios, mos firaven una coseta o altra. No, jo com no soc d'ací, però sí, jo quan festejava la meva dona, sí, jo la firava. Antes se estiraba. Avui en dia s'està perdent ja això, no? No sé, jo sí que la firava la meva dona. Però els més menuts encara venen en els avis o en els No, pares. encara venen de València i de tots els pobles d'ací. Avui s'omplirà tot de tots els pobles. Avui i demà. Que se la triàveu vosaltres? Com? Se la triàveu vosaltres o era sorpresa? Sí, no, a vegades serà sorpresa, Però a vegades no serà dic sorpresa. En molt de carinyo. Va, Amparo, veig el que t'agrada, però era perquè estaven molt enamorats, ara no estan era molt enamorats. bonic. Ara, mira, saps què mos diuen? Compreu-se el que vulgueu. Ja hem vist que la tradició de firar